Parlarem de la metrorràgia postmenopàusica. La metrorràgia postmenopàusica és aquell sangrat vaginal que es produeix després de la menopausa. Aleshores, això vol dir que aquella pacient que se li ha retirat la regla per més de 6 mesos, si ja té més de 50 anys, o més d'un any, si la pacient és més jove de 50 anys, considerem que si es produeix un sangrat vaginal és un sangrat anòmal i que s'ha d'estudiar. És important identificar-lo i consultar sempre el ginecòleg en el cas que es produeixi aquest sangrat. Habitualment serà suficient amb una exploració física i una ecografia per orientar si realment estem davant d'una metrorràgia que és preocupant o una metrorràgia que pot ser que no tingui cap tipus de transcendència important. Aleshores, per què és important identificar aquesta metrorràgia i per què és important consultar? És important consultar, identificar-ho i acudir al ginecòleg perquè després d'aquesta metrorràgia, moltes vegades la causa pot ser que hi hagi una patologia d'origen orgànic, pot ser un pòlip, que pot ser benigne, però en algun dels casos també pot ser un càncer d'endometri o un càncer ginecològic i per tant això és el que hem de descartar sempre. Hi ha pacients que tenen més risc de tindre aquest tipus de patologia i que tenen més risc de tindre un càncer d'endometri. Aquests pacients serien aquelles pacients que són obeses, aquelles pacients que són hipertenses i aquelles pacients que són diabètiques. En aquests casos encara és més important que la pacient consulti el seu ginecòleg. Un cop en el ginecòleg, com hem dit abans, habitualment serà suficient amb una exploració física i una ecografia ginecològica per identificar realment si hi ha algun tipus d'anomalia tant a nivell de la matriu, de l'úter, com a nivell dels ovaris. En alguns casos serà indispensable fer altre tipus de proves. Per això, un cop identificat el que ha succeït, el ginecòleg serà l'encarregat de valorar si val la pena fer una biòpsia, val la pena fer una histeroscòpia o val la pena fer algun altre tipus de prova complementària per tal de descartar, com sempre, el que hem comentat del càncer ginecològic. Val la pena destacar que les pacients han d'estar tranquil·les. En la major part dels casos, el sangrat vaginal serà produït per una patologia benigna i que no caldrà fer gaires més coses, però sí que és important acudir sempre al ginecòleg en el cas que es produeixi aquest sangrat un cop s'hagi retirat la regla.